Bé, tornem al tema de tot, perquè ara parlarem de com posar una mica la vida en ordre. En aquest cas tenim a la Clara Massons, però també estem molt ben acompanyades, Clara. Sí, avui hola, qui ens bon acompanya? dia. El Pau, el meu fill petit. Perquè, clar, avui parlarem de com ordenar també la roba dels nostres petits, no?, de casa, que també és important tenir una vida en ordre, però en tots els sentits. Sí, i quan tenim petits es complica més perquè tenim més coses a gestionar i solem tenir menys temps, també. Per què és difícil? És a dir, clar, imagino que ser pares és que hi ha molt d'estrès pel mig i hi ha moltes coses a gestionar, però a nivell de material, el que és la roba i tots els seus elements, a vegades és complicat gestionar-ho i ordenar-ho? Sí, clar, perquè tenim molta cosa, després coses que els hi va petites, coses que guardem per a un altre germà, coses d'altres temporades, i és com, el nostre armari sabem, doncs mira, el que ja no em va ho dono, però amb ells és, i si ho guardo per un cosinet, i és com, he de tenir molts llocs per tenir moltes coses. Clar, i també el que passa és que la roba se'ls queda petita de seguida, no? Sí, quan són molt petits sí que se'ls queda petita de seguida, i aleshores hem de fer lloc per guardar-la per un altre germanet, si volem, hem de decidir. I bé, i realment aquesta roba que se'ls queda petita de seguida, tu què recomanes també per tenir més ordenat el nostre espai, tenir poca quantitat en aquest cas? Sí, aprofitar molt i que ruli, o sigui, quan ja els va petit, ja donar-ho a alguna altra família de l'escola o família nostra o així, i anar-nos-ho traient de sobre. I si realment ho volem guardar per un altre germà, treure-ho del mig i guardar-ho en un altell o alguna part de l'armari, perquè si no tenim pel mig ja ens destorba. Bé, doncs si et sembla, ens ensenyes una mica com podem plegar la roba dels petits, perquè també són peces molt més diminutes, són més petitones, i les hem, bueno, a veure com les podem plegar també de forma minimalista, no? Exacte. Doncs mira, sí, tu m'aguantes, Pau, vas amb la Laia, aquí, mira, t'he portat roba aquest és el germà gran, el meu fill gran, un jersei, per exemple, aquest té 6 anys, i ho fem com sempre, com els dels adults. Mirem cap a dalt, ens imaginem aquí 2 línies i pleguem com els jerseis nostres, en realitat, I els ensenyem també a fer-ho. Hi haurà dies que ho voldran fer, hi haurà dies que no. En Pau et vol ajudar. El Pau em vol ajudar i va aquí. Veus? Sí, molt bé, Pau, té. Vols el jersei aquest, tu? Ara no, ara sí, ara no. Això és tot el dia, així. Els pantalons els pleguem com els nostres, mirant cap a dalt, els estenem així i els dobleguem per la meitat. Jo amago sempre una miqueta aquí. Ara aquí ho estic fent a poc a poc perquè t'ho estic ensenyant, La gent dirà, ui, que a poc a poc això. No, però realment és ràpid el procés de poder. I mira, i el body, molt bé, Pau, al seu lloc, molt bé la gorra. Que bé té, un altre cop la tornem a agafar. Clar, també hi ha complements, és veritat, per als més petits. Hi ha de tot. I el body, el que fem, no ens matem a tancar-ho aquí perquè és que no tenim temps. Jo abans de parir pensava, sí, jo tancaré aquí, tancaré aquí. Però a vegades no? Què va, no tenim temps. Dobleguem també, com hem fet amb el jersei, i recollim la màniga. Bueno, no ho sé, potser hi ha gent que sí que té temps, i jo no. Normalment les mares que conec no tenen temps, veus, així, que he fet també. I veus, i queda aquí. Clar, potser a vegades el concepte de plegar un body potser ens sembla més complicat perquè és això, tenen aquesta part de baix, no? Clar. I realment la roba no ocupa tant d'espai, no?, dels petits. No, és que mira que bé que queda així a la vista. I jo tinc la del meu fill gran en un armari i com que a les lleixes hi poso aquestes coses que se'n diuen scoop, i després en el Pau tinc calaixera, i obro el calaix i em trobo el calaix ben classificat amb això. Clar, recomanes tenir aquesta mena de classificador? Sí, els contenidors aquests són essencials. També les joguines d'ells, també les tinc amb els classificadors aquests. El rebost també el posarem amb safatetes. El posarem amb safatetes per classificar les coses. Jo d'aquests en tinc un munt per casa, i tinc les meves cartes del tarot, de tot, ho tinc en aquests aquí. I què recomanes també? Perquè els nens tenen moltes joguines, tenen fins i tot contes, tenen moltes coses. Tenen moltes joguines, molts materials. Materials per jugar. Moltes merdetes, em perdó de la paraula, que agafen un paperet que és molt important de no sé què, una pedreta, un pal,
agafen moltíssimes coses, que és en plan, a quin lloc designo per cada cosa. I això com ho podem ordenar-ho? Mira, això, designant un lloc per cada cosa. Ui, la gorra! La gorra, Pau! Per als materials de manualitats i tot això tindrem un lloc designat i farem servir classificadors d'aquests o llapissers per endreçar-ho tot i distribuir-ho tot. Molt bé, Pau, que bé que ho poses! Oh, que bé, que bé! Serà? Bueno, seré com tu, eh? Ja apunta. No sé si són fases, sí, el treure i posar. El treure i posar. Oh, que bé! Potser vols estar aquí. Que bé! Mira, ara haurem de plegar-ho. Si no, jo ja puc practicar de plegar roba. Sí. Tu... Doncs això, com podem organitzar tots aquests materials que t'he dit? Doncs sí, exacte, designant un lloc per cada cosa. En comptes de dir, això són les joguines i ho encabim tot aquí on sigui, els Legos aniran aquí, els Playmobils aquí, i que l'infant sàpiga on va cada cosa, no? És com, vinga, ho amago tot a l'hora de recollir. Li hem de donar prou temps per recollir, també, no és com, ràpid, va a la banyera, va a sopar. No, ens ho prenem amb calma perquè van amb un altre ritme i s'ha de respectar també això. I després tenir poca cosa, perquè tenen tant que és que no saben ni per on començar a recollir, o sigui, hi ha una escampada tan bèstia que es desborden. I l'altre és omplir els espais fins al 60 o 70% d'emmagatzematge, no posar-los a tope. El nostre armari el posem com vulguem, però amb els petits, que tenen una altra sensibilitat i una altra relació amb l'espai, no els hi atapeïm tant. Clar, hi ha joguines molt voluminoses en aquest sentit. En aquests casos, com els podem guardar bé i que no ens molestin i tampoc que creïn aquest soroll visual, no? Clar, amagades i que respirin. Hi ha una edat que els infants necessiten tenir les joguines a la vista per jugar. Aleshores, el que fem és que els hi posem una varietat, o sigui, els hi posem poc però variat a la vista, i tot l'altre guardat. I anirem fent rotacions. Pau, que tu no pares, tu ets el natural, Ui! Tu ets tal com ets a casa, Clar, home, aquí ha vingut a passar-s'ho bé, també, exacte. Aquí no hi ha postureo, aquí és tal qual som. Hi ha altres mètodes també per ordenar tot el material dels infants? A mi el que m'agrada és aquest, tenir poc però variat, és aquesta filosofia. I pensar també en aprofitar coses més que els trucs així per guardar i com aprofito més l'espai, ho poso i una cosa dins l'altra i tal, jo el que prefereixo és tenir joguines i materials... És del Girona! Sí. Joguines i materials que siguin versàtils, o sigui que, per exemple, poden jugar amb peces de fusta o així, pot jugar el meu fill de 6 anys i ell també, saps? I ens serveix per tots. No hem de tenir unes joguines especials d'infant i unes joguines especials de gran. Exacte. I això fa que puguem tenir menys coses a casa, perquè encara que tinguem molt d'espai, és per què tenir tant i tant, no? Està bé tenir com lo suficient, i és més fàcil endreçar lo suficient que endreçar tota aquesta bogeria de coses i cosetes. Doncs bé, si et... Ui! Sí! Aquest és el meu dia a dia, anar recollint. Tu com que ets endreçat t'encanta recollir. A mi m'agrada tenir-ho endreçat, però passar-me el dia recollint, no. Però ara és el que em toca. I bé, ara, si vols, ja anem cap a la carta, que sempre ho fem, no? Una carta de tarot, una altra cop. Al final ho recollirem tot, ho tirarà tot i després fem la recollida final. Doncs bé, jo ja te l'aguanto. Molt bé, te'n vas amb la Laia? Vinga. Mira, t'he portat un tarot, una reproducció, que és del 1810. Sempre te'n porto de diferents. Deixem una miqueta aquí perquè no... Home, així ens ensenyes també els tarots que tens. Sí, exacte, és molt interessant això. I bé, si et sembla, podem preguntar-li... Ui! Sí, Pau, això és molt delicat i això és només de la mama. Tu, si vols, tens la gorra. Li vam preguntar com podem acabar aquest any, no? Que és important també que ens desfem per acabar bé l'any i començar amb un any més alliberador, no? Exacte, com desfer-nos d'altres coses que ens sobren, que ja no cal que ens acompanyin, que ens fan nosa, que no ens sumen res per l'any proper. A veure, fem aquí
un pilonet. I a veure, aquesta carta, què et sembla? Mira, el mag. El mag. El mag, que té un munt de coses i té un munt de recursos. Doncs mira, confiar, jo et diria confiar en el que ja tenim i amb les capacitats nostres internes, diguéssim, de comunicació, amb els nostres propis recursos, i no dependre tant de tot el que tenim extra i del per si de cas i d'això em faltarà i això ho vull tenir, sinó saber que en realitat els recursos més importants els tenim nosaltres dins de nosaltres mateixes. Vol tirar també el tarot. Sí, li agrada també jugar amb el tarot. En tinc un perquè jugui ell. Ai, que bé. Sí, que no passa res si el fa malbé i el llepa. L'hem de guardar. Doncs moltíssimes gràcies, Clara. I també Gràcies a gràcies vosaltres. per portar aquest petit, que ens fa les entrevistes més divertides, també. Moltes gràcies per comptar amb ell. I tant. I ens veiem a la pròxima. Molt Ja bé. sabeu des de casa, ja teniu alguns mètodes per ordenar els materials i la robeta d'aquests petitons. Bé, ara tornem i quan tornem de la publicitat tindrem en Francesc, que ens explicarà la valoració de l'últim partit del Girona.